A mi m'ha agradat des de molt petita cantar, ballar, actuar, riure, les històries, el crear fantasies, crear universos nous, o sigui, com viure la vida com des d'una perspectiva de Tim Burton, Big Fish, que és aquesta pel·lícula que el protagonista està sempre veient la realitat amb un punt d'elevació fantàstica, no? I penso que és una cosa que ens salva, que ens fa ser més feliços. Bueno, a mi em fa ser més feliç. Això de limitar és més algo que em ve de petita, de fer cachondeo amb la meva àvia. Quan anem a comprar, si ens trobàvem amb la peixatera i tenia una parla graciosa, doncs arribàvem a casa i jugàvem a fer-ho de la peixatera. I llavors jo ja m'he entrenat a mirar aquestes coses, a mirar quines característiques fan gràcia de la manera de fer o quina part de comèdia té la vida. Després se queixaven que volgués fer teatre, perquè pensava, si m'ho veu en pes. Està molt bé que t'imitin perquè te n'adones que et posen un mirall a davant. El que passa és que ha de ser dur que aquest mirall te l'hagis de menjar cada dos per tres. Estem tan maltractades, estem les dones en general. O sigui, ara resulta que les dones... O sigui, lo normal és dir, és que una dona no fa tanta gràcia quan fa... O al final és com... Perquè hem de ser... És com, ai, una dona fent riure fa cosa, no? Perquè està en plan bonica, i si fa riure ha de ser una dona lletja. I que tingui alguna tara física evident i que, mira, la pobra no es podia dedicar a una altra cosa més que si volia ser actriu a fer risa perquè està així. Clar, això és un maltracte que ens l'hem anat menjant i és una altra merda que anem arrossegant les dones com tantes altres, que és que a sobre tampoc fem gràcia. Ara actualment és un lloc de trobada anual amb els meus amics d'aquí o gent coneguda d'aquí, més que amics, que els amics els vaig veient, però és com que hi ha gent que és d'aplec només, que és de any en any ens trobem aquí. I què tal? Com ha anat l'any? Pues molt bé. I vas veient, o sigui, jo veig la vida passar a través de l'aplec, és una cosa. Quan vas amb amics de tota la vida que dius aquest cap de setmana ens el reservem i vas a un lloc xulo, bonic i piqui, piqui, això ben meravell, o sigui, està allí, pum, escarxofat amb un mirador a la platja, on sigui, però, i què, i això, i te'n recordes d'allò, i veure, això, parlar, és que no calla ni sota l'aigua, jo crec que aquest és un dels temes. Sempre he trobat molt sexy la passió una persona apassionada pel que fa. Que tots ens anem trobant, treballant junts en determinats llocs i puguem seguir aquesta espiral, aquesta roda, i que estic molt contenta de treballar per contribuir, per deixar alguna cosa dels que vindran en aquest espai buit que s'omplirà.